Quan em van convidar a aquesta jornada, bueno, em va costar una mica saber què explicar, no? I ho comentava amb les organitzadores i els deia, llavors, allò ho he centrat més com amb la meva experiència personal, com a persona, vale? Amb la qual cosa els temes energètics els he deixat bastant a banda. Vale? Podria entrar, podria dir moltes coses que ja s'han dit, comparteixo moltes visions, per tant, aquest tema el deixaré una mica a part. Vale? És més una vivència com a dona en aquest món. Vale? Llavors, bueno, doncs faré això, no? Faré aquesta visió. És veritat que porto molts anys treballant aquí i a vegades se m'oblida que estic rodejada d'homes, perquè bueno, és una inèrcia, no? Com ja hi ets, no et dones compte. Però sí que és veritat que fa un parell d'anys vaig ser mare d'una nena i suposo que lligat a això i pensant en el seu futur em vaig començar a sensibilitzar en aquests temes, no? I a pensar una mica en el més enllà i en el que vindrà, no? Llavors, des que em van convidar a la jornada em vaig començar a fixar en quantes dones hi havia a les reunions a les que assistia i en els projectes en els que participo. Evidentment, la majoria sempre són homes, en algunes arribem a empatar i en un únic projecte totes les representants són dones. Llavors, aquest projecte, a més, és un projecte que fem en col·laboració amb el clúster i bueno, ha sigut casualitat, no ha sigut expressament, però bueno, estem orgulloses perquè bueno, totes les que estem a la taula són dones, això no acostuma a passar mai, és complicat. Bueno, llavors aquí us he anat posant com els percentatges de la meva vida, o sigui, és la meva experiència personal, no és ni en el sector ni són estadístiques, és quan jo vaig decidir estudiar ciències pures, quin percentatge de noies hi havia a classe? Doncs un 6%, que eren 4 noies amb un total de 64 a classe. No? Llavors això ja et començaves a veure que la teva vida laboral seria una mica diferent, no? Que estaries rodejades de molts homes i bueno, que potser havies de començar a canviar alguna manera de fer. No? I ho comentava l'altre dia amb gent més jove i em deien que això continua sent bastant així. No? Llavors, jo penso que reptes, no? Reptes, doncs potser el repte és que intentem que hi hagi més a nenes i noies que vulguin estudiar, que ja ho heu dit ara, fa una estona ho estàvem comentant. No? Llavors, bueno, doncs fomentem o intentem fomentar que hi hagi més noies estudiant aquestes carreres, bueno, estiguin bé de l'anglès. Vale? Bueno, doncs no sé, a l'escola dels meus fills l'altre dia ens demanaven pares i mares que poguéssim anar a explicar la nostra experiència professional. Sí, jo crec que això ajuda que la gent que no sap quina carrera triar s'orienti, però potser no ajuda que les noies que ja estan han de triar-ho ja s'interessin per a aquestes carreres. No? Jo deia, bueno, doncs potser el que hem de fer és donar visibilitat quan són nenes, quan són molt més petites. En l'etapa d'infantil ja comencem a explicar-ho i com. Què podem fer des de l'empresa privada? I evidentment des de la resta. Doncs donar visibilitat. No? Aquestes dones que ja estem treballant amb això i que estem fent moltes coses i les que ja ho han fet durant els anys anteriors, bueno, doncs anem-ho a explicar. Involucrem-nos en projectes, no? que ja existeixen. Doncs tinc una amiga que és enginyera com jo, però ella s'ha dedicat a recursos humans. I un dia, dinant, parlava, mostres el paper de la dona com a enginyera en el món laboral i les dues tenim filles, no? I estàvem reflexionant i em deia, mira, hi ha un projecte que vam fer, segurament que coneixeu totes, que vam fer ara on es deia una enginyera a cada escola, no? Amb l'objectiu doncs, d'incentivar una mica això. Doncs, i el lema d'aquest any, quan buscaven a dones que anessin a explicar-ho, és l'enginyeria mola, vale? I la tecnologia també és cosa de dones, és veritat, la tecnologia és cosa de dones, per tant, en les fotos que ens presentava abans l'Alba, que tot eren homes, no? Canviem-ho, no? Canviem i que sortim nosaltres també. Bueno, i llavors vaig fent recerca per xarxes socials, vaig descobrir que la UPC ja té aquest, jo no ho coneixia, però ja el té, no? Com és que jo que em dedico això no m'he enterat, no? Doncs segurament perquè no hem fet visibilitat, no ho hem comunicat prou, no? Que també ho estàvem dient aquí a la taula, no? I bueno, altres projectes que s'estan portant també a terme, no? Doncs què podem fer des de l'empresa privada? Bueno, doncs participar en aquests projectes, no? Oferir-nos nosaltres a anar-ho a explicar i ser una d'aquestes. Llavors, bueno, aquesta imatge ja l'ha posat abans l'Alba també, no? Llavors, bueno, és un inici, potser les persones que ho han organitzat no és el perfil que potser ens agradaria, però és ja és una associació només de dones i que parlen d'energia. Bueno, estem començant, com dèiem, no? Estem començant. Bueno, llavors, bueno, això continua amb la meva experiència. No? Doncs, bueno, quan vaig estudiar enginyeria doncs, teníem aquest percentatge. No? Doncs era més o menys un 25% de noies respecte a nois. No ho sé, em sembla, mirava l'altre dia sí que un estudi, una estadística de fa no sé si un parell d'anys i em semblava que més o menys el percentatge era bastant igual, no? I deia, ostres, doncs quina pena, perquè jo vaig estudiar fa uns quants anys, jo tenia la sensació de que això havia augmentat i sembla que no ha augmentat gaire. No? Per tant, les hem de convèncer més, eh? Engrasquem aquestes nenes que l'enginyeria mola i que ens podem involucrar.
Bueno, un altre, llavors, si ho lligo una mica amb l'energia, jo no vaig poder estudiar l'especialització d'energia perquè quan jo vaig estudiar i en el lloc on vaig estudiar no existia. Llavors, bueno, el que sé d'energia doncs, m'ho he hagut d'anar fent amb la meva experiència professional i amb altres cursos que m'he anat formant. No? Llavors, bueno, doncs, gràcies, a dia d'avui gràcies ja n'hi ha carreres, no? Hi ha l'especialització d'energia i tenim moltes noies que ja estan formades i que per tant ja tenen aquest coneixement i és un avantatge respecte al que en aquest cas em va passar a mi. No? I vaig estudiar fa uns anys una especialització de negocis i en aquest, cas el percentatge era el mateix. Però clar, en aquest cas no érem només enginyeres o eren perfils tècnics, sinó que hi havia de tots els perfils. Llavors, en aquest cas, clar, aquest percentatge que era degut bueno, a que els càrrecs de responsabilitat, que ja dèiem abans, hi ha molt menys noies que nois. No? Llavors, bueno, doncs això ho hem de canviar. No, no sé com, és difícil, vull dir que no és que tingui això que ens deieu reptes i solucions, no ho sé, no sé la solució, però el que hauríem d'intentar aconseguir és que quan ens presentem a una oferta de treball ens valorin com a persona, com a experiència i com el que aportem en aquell lloc de treball, no per si som homes i dones. I per desgràcia, a vegades, això encara passa. Encara ens estan diferenciant en si la que va fer l'entrevista és una dona o és un home. I això hauríem d'aconseguir canviar. Llavors, bueno, entrant ja així com al món laboral, no? Perquè us deixo això perquè veieu els percentatges. Bueno, al principi vaig començar com a becària i després vaig començar com a en una instal·ladora. Bueno, doncs els moments més difícils en la meva carrera professional van ser a la instal·ladora. Un món totalment d'homes. En una empresa que fins que no hem entrat dues noies, les dones només feien d'administratives, que era jove, acabada de sortir de la carrera, i que havies de coordinar un equip d'homes més grans que tu, amb molta més experiència que tu. No? Llavors, de l'equip, o sigui, dels meus companys d'empresa i dels operaris que vaig gestionant, agrair-los perquè em van ajudar molt. Però sí que és veritat que em vaig trobar amb algun client que s'atrevia a escridassar-me davant de tothom i no només m'ho feia a mi, que jo era la seva clienta, sinó que li feia la seva pròpia companya de feina. I dius, però com pot ser que en el segle que estem encara ens trobem en reunions en les que ens estan escridassant. És veritat que si això em passés ara, evidentment, la meva reacció seria diferent, no? Però en aquell moment que ets jove, acabes d'estudiar la carrera i que estàs començant, doncs al final t'acabes callant, ho deixaves passar i seguies, no? Però us haig de dir que va ser bastant dur per mi i després ho parlava amb la seva companya de feina i em deia, és que això ho fa sempre, saps? I només ho feia a les dones. Llavors, bueno, doncs això, no? Que ens reconeguin per la nostra professionalitat i que ens tractin igual que tracten els homes. I llavors, bueno, jo potser estic aquí una mica com la Cristina, que deia, jo potser he tingut sort, no? Doncs jo potser també he tingut sort, perquè al final jo vaig començar fa més de 10 anys a l'empresa on estic ara, vaig començar com a treballadora, mica a mica vaig anar assumint més responsabilitats, mai m'han qüestionat, ni m'han fet sentir-me que tenia menys coneixements que els meus companys, i des de fa des del 2013 em van oferir entrar com a sòcia de l'empresa. Vale? Llavors nosaltres som quatre socis, l'única dona sóc jo, però clar, jo penso que segurament he tingut sort. I llavors, vale. I dins del meu departament, com a curiositat, és, doncs mira, el 60% som noies. No ho sé, tampoc sé si és responsabilitat meva o és casualitat, però és així. I tinc la sort que ens entenem molt bé entre nosaltres, no? Que a vegades quan treballes és important entendre't amb la gent que estàs, no? I que pensem una mica semblant, si no a vegades és difícil. No? Jo soc del tarannà que penso que tots, evidentment, tots som diferents. És veritat que homes i dones a vegades en algunes coses ens pensem diferents, segurament per les vivències que tenim, no? Però que és important que treballem com a equip i que ens complementem. I per això jo penso que els homes també necessitem que diguin la seva, no? I que ens diguin des d'aquest punt de vista com ho veuen ells, no? Al final treballen amb nosaltres. Bueno, ja acabant, ja em queda res això. Bueno, això que us deia, no? Estic com a vicepresidenta del clúster. Actualment dins de la Junta hi ha més o menys un 20% de representat de dones, que al final seria aquest 20% de dones que hi ha al sector de l'energia, vale? Perquè clar, al final no ens oblidem, és que realment hi ha molt, si féssim un estudi de tota la gent,
hi ha molts més homes que dones, per tant, bueno, hauríem de començar a canviar aquest percentatge, no? De que quan ho mirem. Llavors, bueno, si mirem el de més de 150 socis que hi ha en el clúster, un 15% sí que està representat per dones, no? La gent visible que anem a reunions, a trobades, no? Que algunes ens coneixem i ens posem cara. Però encara ens queda molt per fer, no? Hem d'intentar que dins de, per exemple, que dins del clúster d'energia eficient, doncs aquest 15% augmenti i siguem moltes més les que estem representant al sector de l'energia. I estic, bueno, estic dins una altra junta directiva que també estan en aquest canvi, no? Intentant que d'una altra associació, en aquest cas és de Facility Management, bueno, en aquest cas també som un 25%, no? Ja comencem i els homes que estan a dins d'aquesta junta són ells mateixos els que ja intenten i volen que hi hagi una mica més de representació, perquè ho veuen important. Llavors això ja està bé. Que... Bueno, això era una mica, bueno, eren unes imatges més de fer el conjunt de tot, no? De, som les persones, hem d'estar al centre i tots som diferents. Hem d'intentar aconseguir aquesta igualtat, no? I el que deia la Cristina, tota la raó, la conciliació. Doncs a vegades costa molt, no? Ser dona en un món d'homes i voler ser mare, doncs, i voler tenir càrrec de responsabilitat, doncs és difícil, sí, és difícil. Has de fer malabarismes cada dia quan t'aixeques, perquè cada dia és diferent, però bueno, es pot aconseguir, no és impossible. I bueno, ja està. Moltes gràcies per la vostra atenció.